Benvinguts un dia més al podcast En Cultura, el primer podcast de l'Orfeó Lleidatà, on parlem amb professionals de la música del nostre territori. Amb nosaltres avui tenim un convidat molt especial, Enric Massip, trompeta de l'agrupació de jazz Ponent Dixie. Benvingut. Moltes gràcies, bon dia. Com estàs? Molt bé, gràcies per convidar-me. Gràcies a tu per venir. En primer lloc, parla'ns d'això del nom de la Ponent Dixie, que com dèiem és una agrupació de jazz, però això de Dixie, lo de Ponent ho tenim clar, però això de Dixie què vol dir? Dixie és una regió geogràfica dels Estats Units, concretament del sud, que comprèn els estats de Mississippi, Louisiana, que és on hi ha una barreja de cultures impressionant. Hi ha criolls francesos, espanyols, colons britànics, afroamericans, cubans, i tota aquesta mixtura genera, així dit a la brava, genera el jazz. I concretament l'estil de Dixie és l'exportació que es va fer des del sud als estats del nord dels Estats Units, sobretot a Chicago i a Nova York, que és on hi va haver a principis del segle passat les cunes del jazz més importants. I una agrupació com la vostra, una Dixie, diguéssim, ha de tenir sempre els mateixos components. Explica'ns qui sou vosaltres. Bé, més o menys sí, perquè els elements del jazz fonamentalment són la base, és a dir, hi ha d'haver un contrabaix o un instrument que faci de contrabaix, una bateria, és a dir, la secció rítmica, i la guitarra, que ofereix suport harmònic. Llavors, nosaltres, per conveniència, vam portar un contrabaix perquè no coneixíem cap tuba, però les bandes, diguem-ne, verídiques, veritables de Nova Orleans porten una tuba perquè estan més pensades en un format de desfilada, de carrer. Nosaltres particularment estem molt contents amb el nostre format perquè és bastant, diguem-ne, és bastant versàtil. El podem portar a sales grans, a sales petites, i fins i tot si carreguem el contrabaix a coll el podem portar pel carrer. Déu-n'hi-do. És difícil carregar el contrabaix a coll. Pesa bastant. Ja m'ho imagino. Bé, sou molt joves, no, vosaltres? Més o menys, quants anys teniu? Jo en tinc 20 i el més jove en té 17 i crec que en farà 18 aquest any. Així que és una franja d'edat molt acotada. D'acord. I com us vau conèixer? Us vau conèixer a través del jazz? Ja us coneixíeu d'abans? Com va anar? Sí, de fet, la música ens ha unit, allò que se diu. Vaig conèixer el trombó i els dos saxos en una acadèmia que hi ha al carrer Segrià, que és les Arts Musicals, i vam dir, podríem muntar un grup, doncs jo conec un guitarra, jo conec un bateria, hi ha una cantant, no sé què, i al final ens vam acabar muntant. Tots som, això sí, fills de totes les acadèmies musicals de la ciutat. Jo vinc del conservatori, sé que algú ve d'aquesta casa, de l'intèrpret, de les arts musicals, de tot arreu. I també teniu una cantant, ara deies? Sí. Què fa, com es diu? Ella és la Xènia Pérez, ella ve de l'intèrpret i, bueno, que canti. Com encaixa això dins del vostre grup? Perquè abans deies que no té per què haver una cantant dins d'una Dixie, o sí? Bé, no necessàriament. De fet, tots els instruments que no són la base poden ser prescindibles en algun moment. Vull dir, tot suma i com més sirem, més riurem. I sempre fa més festa que hi hagi dos trompetes que una. Però dintre del nostre estil, les cançons tradicionals de Dixie normalment tenen lletra, perquè són cançons populars que cantava la gent en ocasions de celebració i a vegades de no tanta celebració, però normalment tenen lletra. Llavors, si ve la melodia la puc reproduir jo amb la trompeta perquè normalment és el meu paper, ella a vegades canta. D'acord. Vosaltres ja heu participat dos vegades al festival d'aquí de Lleida, Jazz Tardor. L'última va ser enguany. Quina rebuda tenen aquests tipus de formats a la ciutat? Bé, doncs,
malgrat Lleida ser una ciutat relativament petita, és un festival que té molta tirada. De fet, bé, ja veiem que porta 30 anys portant gent impressionant. De fet, aprofito per felicitar el Josep Ramon Jové per tota aquesta trajectòria i agrair-lo per portar-nos 2 cops. De fet, és una persona que està molt atenta a l'avantguarda del jazz mundial. De fet, aquest any vam poder veure l'Emmet Cohen en aquesta sala, en aquest piano, i va ser espectacular, però a més també està molt al dia de l'actualitat jazzística de Lleida. L'any passat nosaltres, per exemple, partint de la Ponent Dixie, també vam muntar una Big Band, dintre del mateix procés de formació de la Dixie. És a dir, jo conec un trombó, jo conec un saxo baríton, el que sigui. I aquest any també estem programats pel dia 16 de desembre, i estem fent un projecte de Duke Ellington, una suite en jazz, que si teniu ganes és molt recomanable. Per tant, 16 de desembre ens ho apuntem a l'agenda. Quins altres concerts teniu pensats de cara ja a 2024 també? El 2024 crec que encara no ho puc dir. No es pot dir, a vegades ens passa això. Perquè primer tenim coses més pròximes, però sí, si entreu a les nostres xarxes estareu informats. I ara ja, per acabar, podríem dir, quins atributs o què és el que hauria de tenir en compte un músic que vulgui començar a aprendre jazz, perquè clar, el jazz no deu ser pas un gènere gaire fàcil. No, en absolut. De fet, nosaltres, el nostre espectacle el centrem bastant en la improvisació. És a dir, quan s'ha tocat la melodia, entren les rodes de solos i més o menys tothom, tots els músics, a vegades no, perquè les cançons serien molt llargues, però sempre tothom fa diversos solos al llarg del concert. Llavors és molt important conèixer la tècnica, és a dir, conèixer l'harmonia de cada cançó, sàpiga agafar l'estil de cada cançó, perquè cada cançó és diferent. Vull dir, diguem-ne, el sentiment que traspua. També molta trempera, perquè s'ha de començar... T'has de carregar tota la banda a sobre, l'has de portar durant diversos minuts i alhora sàpiga passar-s'ho bé perquè no deixa de ser un joc. Què seria el més difícil per tu? A mi la tècnica me costa moltíssim. La tècnica. Però més o menys a base d'anar tocant, a base d'anar assajant i d'anar fent bolos, se va aprenent. Deia abans per acabar, però ara que has dit això, abans d'anar fent bolos, abans m'has dit, fora de càmeres i de micros, que vau tocar a l'estrena de la pel·lícula Alcarràs aquí a Lleida quan només portàveu un bolo, és a dir, aquella presentació de la pel·lícula que estàveu allà a la llotja tocant a l'aire lliure va ser el segon bolo que fèieu. Com ho vau portar, això? Sí, no sé, va ser bastant surrealista. El primer bolo que vam fer va ser el 23 d'abril de l'any passat, és a dir, el dia de Sant Jordi de l'any passat, i vam tocar a la Rambla, a Francesc Macià, amb les parades, hi va haver molta gent, superbé, ens ho va passar superbé, però va ser el primer bolo. I llavors algú ens va veure per allí i va dir «Oi, podrien venir literalment 2 dies després a la llotja, muntaven un càtering, hi havia el president, el ministre, vull dir... Tot de gent important. La Flor i nosaltres allí, sent el segon bolo. Que no dic que no sonés bé, però ara sonem significativament millor. Jo hi vaig ser per allí, estava per allí, i per a res sonàveu malament, ningú hagués dit que era el vostre segon bolo. A més, feu molt goig, tots plegats junts, i bé, no es va notar i ara seria un plaer tornar-vos a escoltar si dius que soneu significativament millor. T'agraeixo. Bé, Enric Massip, trompeta de l'agrupació de jazz Ponent Dixie, t'agraïm molt que hagis vingut aquí amb nosaltres a parlar del vostre projecte. A vosaltres, moltes gràcies. I vosaltres, els que ens escolteu o veieu des de casa,
Ja sabeu el que heu de fer, queden ja molts pocs capítols d'aquest Encultura't de l'Orfeó, però estigueu atents a l'Spotify i al YouTube perquè ben aviat tornarem amb més convidats i més música. Fins aviat!